Geminades, literatura de proximitat, amb Raquel Casas i Lídia Gázquez. Jo sóc l'Abel. I qui ets tu que trepitges la meva plaça per primera vegada? Fa exactament 3 hores que t'espio des de l'hotel i ja em fa mal la panxa. Em veus o ets miop? M'agrada observar-te, saps? Així descanso una mica de mi mateixa. Sé que has arribat per la cantonada nord-est. Passes curtes, una mica arranques, arrossegant una bicicleta vella. Diria que grisa, amb les mans. De cop ha sonat en Bowie a la teva ràdio i he pensat que els 80 van ser el millor del món i que la gorra que portes no et queda pas malament, eh? Ha estat llavors quan t'he vist el somriure gris com el dels cínics o els borratxos. Benvinguts tots a un nou episodi de Geminades. Estem molt contentes de dir-vos que avui comencem una nova temporada, la tercera ja. I que ho fem amb 2 novetats molt especials. La primera, que a partir d'ara aquest serà el nostre nou escenari, l'escenari habitual del podcast, la preciosa biblioteca del Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, i que encetem aquesta nova temporada amb la col·laboració de Canal Blau. Ens hi podreu veure cada setmana a la televisió de la comarca del Garraf, a banda de ser ja a les plataformes, com ja sabeu, YouTube i Spotify. Avui som, com us dèiem, aquí en aquesta preciosa biblioteca i ho fem per xerrar amb l'escriptora Alba Gómez Gabriel. Benvinguda a Geminades, Alba. Moltes gràcies, un plaer. L'Alba és ribetana, periodista i llicenciada en literatura i literatura comparada. Fa més de 15 anys que es dedica a l'escriptura periodística i creativa. Col·labora a mitjans com VilaWeb, Núvol i ha guanyat destacats premis tant literaris com periodístics. Estem molt contentes de tenir-te al Geminades i encetar amb tu aquesta nova temporada del podcast. I jo feliç d'aquesta ocasió. L'Alba ha estat tota una revelació literària aquest any 2024, ni més ni menys perquè ha guanyat el Premi BBVA Sant Joan de novel·la amb la seva òpera prima, que tenim aquí, Jo soc l'última plaça, que publica Edicions 62. Enhorabona, abans de tot. Moltes gràcies. I volem saber, doncs, volem saber moltes coses de com has entomat aquest premi, aquest reconeixement, i a més destacar que vas estar seleccionada de més d'un centenar de candidatures amb un jurat potentíssim de primer nivell. I bé, com es porta això de guanyar aquest premiàs amb una òpera prima? Sí, encara estic en xoc, la veritat, d'aquesta notícia. Vull dir que encara a vegades penso que no m'ho crec, que és una mena de somni. Processar-ho, assimilar-ho, gaudint-ho també. Clar, realment va ser una notícia super sorpresa, totalment inesperada, no et pots figurar mai guanyar un premi així, tampoc saps mai què hi ha darrere d'un premi, i aquí sé segur que és un premi net, perquè jo era totalment anònima i al·lucinant també de tenir aquesta oportunitat de veure la part literària que a mi sempre m'ha interessat des de l'altre costat, veure-ho des de dins del món editorial i anar descobrint coses. Com portes la gira, les presentacions, la promoció? No, prou bé, la veritat. O sigui, crec que és un privilegi editar amb Edicions 62, que és una editorial gran, històric, amb la llengua que jo m'estimo, que per mi té grans autors dins, i això també ha fet que potser com els mitjans se n'hagin pogut fer ressò també pel premi. Això jo crec que té un punt a favor en relació a vegades llibres que potser neixen sense aquest ressò. Doncs mira, en aquest cas ja hi ha hagut converses, coses que he pogut gaudir ja de bon principi. Però potser el que més m'està interessant són les primeres lectures de gent que no conec. Exacte, la gent anònima, no? La gent anònima és com el que m'impressiona més i potser molt més que una entrevista amb un periodista o sortir a la tele, no? Molt bé. Sobre la novel·la podem dir que és coral, sobre la vida d'uns personatges en una plaça a Barcelona, la plaça del Sol. A través de la vida dels seus habitants es fa un retrat d'una societat i d'un moment, que és ara, i que es posa en el centre de l'habitatge. És un retrat de Barcelona molt contemporani. Quant de temps vas meditar i necessitar per escriure aquesta novel·la? Força temps, la veritat. Jo reivindico l'escriptura com a artesania, quasi, i en aquesta en concret, 8 anys vaig estar treballant. 8 anys? També és cert que no van ser 8 anys d'intensitat absoluta, sinó hi ha hagut 2 maternitats al mig, una feina, llavors
com sabeu, perquè vosaltres també escriviu, requereix molta concentració, especialment si et poses a tramar, com és aquest cas d'aquesta novel·la, que té trames, que té coralitat, i llavors el procés s'esfilagarçat. Però per mi ha resultat molt interessant que hagi estat llarg, perquè a vegades ho he explicat, si l'hagués pogut escriure en 1 o 2 anys, hagués escrit com una novel·la com de trames, de personatges, d'història, també d'espais, però el fet que s'hagi allargat, clar, també ha anat transformant-se la meva mirada de la ciutat. He anat descobrint, atònita, com la ciutat s'anava degradant, anava com col·lapsant una mica, i d'alguna manera aquestes emocions meves han com entrat, s'han solidificat en la novel·la, i algun gir de guió, especialment al final, algun aspecte de la trama s'ha incorporat gràcies a que jo he anat veient el canvi de la ciutat. Si no, segurament hauria estat una novel·la com molt més literària i potser no tan vinculada a la denúncia social, que d'alguna manera també hi és, tot i que per mi no és el primer de la història. Sí, perquè tu ets ribetana, però el vincle amb Barcelona és evident, no? Després ja has viscut molts anys, no? Hi vius? Mira, 20 anys a Ribes i 20 anys a Barcelona, 21. Molt bé, per tant, doncs una barcelonina més, també. Molt bé, la novel·la, tal com comença amb aquesta personificació de la plaça. Podria recordar-nos una mica la prosa, suposo que t'ho hauran dit ja moltes vegades, de la Irene Solà, perquè ella juga molt o ha jugat molt amb Canto jo i la muntanya balla, amb els punts de vista, però és només al principi i no diré més, perquè després entrem en aquesta novel·la coral, entrem a les llars d'aquests personatges, en les seves vides, i quan entrem en aquestes històries són diferents veus i aquí sí que veiem una prosa molt Alba Gómez Gabriel, molt personal. T'ho han dit molt, això? Sí, de fet, jo quasi que això ho tinc escrit molt abans, el Canto jo i la muntanya balla, això de la plaça, i després em preocupava, igual com em preocupava això, com, jo què sé, Clara, també el tema de les vulnerabilitats, també, per exemple, la Baltasar ha fet un de... No, clar, han passat coses, perquè evidentment hi ha idees que són recurrents o exploracions que són interessants, també la personificació d'un espai, tampoc és només de la Solà, jo d'Ànima, d'altres novel·les que per mi són referents. El que em va passar aquí és que vaig pensar, ostres, jo vull parlar de la ciutat, però no em veig amb cor perquè és una cosa massa complexa. Llavors vaig a buscar un retall més petit i em vaig trobar en una plaça, que vaig trobar un ecosistema interessant, perquè passen moltes coses en una plaça. Passen passavolants, passen gent gran que es queda allà, veïns, comerciants, llengües... I podia ensenyar la transformació de la ciutat ensenyant l'escenari així, i després em vaig fixar encara més, em vaig fer un focus en una finca. I llavors, parlant de la plaça, imaginant, intentes parlar des d'espais molt diversos, des de dalt dels edificis, de sota, de no llocs, de llocs habitats, d'espai públic, que vaig pensar, i per què no parla la plaça? I potser no tant com a element literari, però si no vaig pensar, ostres, com que generava una mica d'esperit teatral també aquesta història, perquè la mirem una mica des de fora, i per què no fem que la plaça parli, però sí com un corifeu grec? Estructura la novel·la, em va servir per estructurar i per anticipar algunes cosetes, jugar una mica amb l'argument, i també perquè, després si voleu ja hi entrarem, però clar, els narradors que jo vaig construir no em permetien explicar el futur d'aquests personatges i jo tenia ganes de deixar una mica, això s'està transformant cap a alguna cosa i explicar alguna cosa que passarà. I la plaça, aquesta cosa onírica, aquest ésser oníric, em permetia ser més màgica i un element que em va fer gràcia. Això que dius de l'element teatral és cert perquè a més ho utilitzes amb l'estil dels personatges que fan un estil molt directe, que jo, tu, 2 punts, i aquest estil directe que ens recorda molt al teatre, no? Sí, el que em passava que, com que el personatge més principal, el motor, que és l'Abel, que és un personatge que està fora de la plaça, vaig decidir fer-lo en primera persona, com a opció ideològica, perquè és un personatge que si existís a la realitat la gent no el miraríem. I llavors jo li volia posar una veu pròpia, una visió del món, també com a intentar utilitzar la literatura per humanitzar. I, clar, quan construeixes un narrador en primera persona, clar,
pots reproduir diàlegs fidels. Vaig dir, ja que no pots recordar, clar que podem jugar, no?, versemblantment, però... I llavors vaig dir, doncs el que podem fer és que aquests pensaments, aquests records que té dels diàlegs, els converteixo en acotacions teatrals i així és com més fidel al que ella realment pot recordar, que són frases una mica descontextualitzades, no són diàlegs purs. Jo m'he enamorat de la Bel. Bé, de molts personatges són molt profuns, molt rodons, i penso que és un dels punts forts de la novel·la, sobretot una novel·la de personatges, de persones, són humans, o sigui, tenen relleu. Doncs el que dèiem, i hem vist batecs potser d'educació i fascinació, de la Baltasar, de l'última novel·la. Sí. Sí, i llavors entenem que aquesta preocupació que ens podem quedar al carrer, d'haver de viure en una societat i una ciutat hostil, entenem que sigui una de les teves preocupacions també i que ha de tenir un eco en la literatura. Llavors, estàs d'acord amb aquesta afirmació? Creus que la literatura ha de retratar les preocupacions socials de l'actualitat? Sí, jo crec que d'alguna manera la retrata, perquè quan escrivim no som mai neutrals, igual com fem periodisme no som objectius, la nostra mirada artística i també de qui ho llegeix parteix de la nostra visió del món. Llavors, els personatges que tries, els que no tries, sobretot el narrador que tries també, si es posa al cap dels personatges, si no, tot l'univers que vas construint intenta reflectir una cosa, i jo crec que sí, la gràcia de reflectir una cosa és per fer sacsejar una mica, pensar, ni que sigui connectar amb una emoció, no cal que sigui amb un pensament molt profund, però quan sacsegem sempre ens movem d'un lloc a l'altre, llavors les lectores mai acabem al mateix punt, i jo crec que bé, a mi em feia bastanta recança aquesta idea de novel·la social, novel·la de denúncia, perquè jo sempre havia imaginat la literatura com al marge de tot això, i jo crec molt que són les lectores que li han de donar el sentit i el significat. Però, mica en mica, i també parlant amb lectores, amb periodistes, la gent em diu, ostres, però és que si a sobre connectes amb un tema d'actualitat i ho fas amb una mirada crítica, sempre perquè té el rerefons literari, i no demagògic, i amb uns recursos que tu t'inventes, té encara més valor, perquè fas encara, toques a un tema que a la gent ja li preocupa. I m'he anat tornant a encarinyar d'aquesta idea de també intentar donar-li un missatge. Amb la literatura jo era molt, no, ha d'estar al marge. Sí, ens fa una mica de por posar l'adjectiu social, però... Sí, i per què ens fa por, És necessari, també moltes vegades, vull dir, encara que no ho fem directament, o no sigui com l'excusa, davant de tot estem fent literatura, però... No, i està bé que tingui diferents capes de lectura, no? Clar, hi haurà gent que s'agafarà més des del tema, hi ha gent que hi connectarà més des dels personatges, gent que hi connectarà per l'estil, jo trobo que això és la gràcia d'una novel·la, que hi puguis entrar per finestres diferents. Sí, totalment. I parlant d'això, de periodisme, de la part social, tu tens una trajectòria periodística molt intensa, has estat reconeguda amb premis importants també per la teva tasca periodística. Quin pes ha tingut la teva carrera a l'hora de posar-te a escriure una novel·la? Clar, són dos mons, una mica. Tot és l'afany de comunicar i de comunicar històries, i intentar explicar les històries de manera que siguin suggerents. Per mi això és el que les uneix. I en el meu cas, perquè jo el periodisme, i ara estic començant a entendre també que la literatura vull que tinguin aquest transfons social, aquest rerefons, però més enllà d'això, precisament pensava que el periodisme, quan t'ensenyen, te l'ensenyen sobretot a simplificar, a fer molt directe, molt neutral, poques subordinades, i sembla que això sigui una mica l'antiliteratura. I jo, o sigui, és cert que quan he escrit literatura he pogut deixar una faceta meva que no treballo en el periodisme, però el fixar-se en els detalls reveladors, o per mi una de les coses també molt que es connecten és el ritme. Jo crec que en el meu estil, per coses que m'han dit i que estic començant a entendre, perquè quan ho escrivia no ho pensava,
així com té moltes figures o moltes metàfores, també té com un ritme bastant picat, que crec que això sí que ho he heredat de l'escriptura periodística, de com ens van ensinistrar, entre cometes, a fer-ho com molt fluid. No pots parar, quan estàs llegint, vull dir, a més com que són històries entrellaçades i entrecreuades, i ara estàs amb un i ara estàs amb l'altre, i aquest es queda penjat i vol saber com continua l'altre, llavors enganxa molt, aquest tema del ritme està molt... Sí, potser és això el que se m'ha connectat més. I parlant dels personatges de la novel·la, podem dir que estan molt sols i es troben en moments de canvi o de decadència en molts casos, però també hi ha amor i hi ha supervivència. Ha estat difícil trobar l'equilibri entre totes aquestes emocions i situacions? Sí, jo crec que no l'he pensat gaire, o sigui, m'han sortit una mica sols. Sí que vaig intentar pensar d'intentar fer com uns personatges, evidentment tots ficcionalitzats, però com una mica representatius sobretot de generacions diferents, i també que hi haguessin homes i dones i una mica de tot, que no fos allò una visió molt única, perquè volia ensenyar la coralitat, i que fossin personatges que els puguis veure propers, que poguessin viure a la teva pròpia finca o que pateixin històries molt humanes, molt existencials, entre cometes, però no gaire extraordinàries en el fons, molt quotidianes. I això, m'ha sortit més des de l'impuls, aquesta creació. Bé, i quan llegiu la novel·la, si no ho heu fet ja, perquè potser molta gent ja està mirant aquesta entrevista i se l'ha llegit, els seus personatges, els personatges de l'Alba, se us ficaran al cor. Hi ha una veu que és molt protagonista, com dèiem, que és la Bel, que és com la que veu i la que va cosint totes les històries. Però el cert és que cada vegada que entrem a les llars de l'Andreu, el Ramon, l'Abril, la Nura, anem quedant també captivats pels seus cors, pels cors de cadascun dels seus personatges i dels seus conflictes. Com va ser la tasca de cosir totes les històries? És a dir, i quina va ser la primera? Mira, la primera va ser una escena, és que no va ser ni una història, perquè d'aquest llibre hi ha una escena que m'ha passat a mi, una de totes aquestes, que és el moment en què, el que em va passar a mi és que jo vaig anar a viure en un pis de lloguer precisament en aquesta plaça i just quan feia poc que hi vivia se'm va presentar una dona i em va explicar que ella havia viscut on jo acabava d'anar a viure i que li havien pujat el lloguer i que no havia pogut. Eres l'Abril. Era l'Abril, però que no tinc res a veure amb aquest personatge. Sí, i, clar, ara ric, però és molt bèstia que et passi això, no? De dir, ostres, saps la memòria que té aquest pis i tu ja estàs vivint, no? Jo no vaig saber res més d'aquesta dona, però se'm va quedar molt a dins la brutalitat de la situació, no? I també el desagradable, i vaig necessitar construir el llibre, no? Llavors, aquest fil, el fil és que veu una persona que era veïna d'un edifici que ha estat esborrada de la mirada dels seus veïns, però que se sent vinculada amb aquest edifici, va ser la primera història. Llavors, la Bel, construïda, que, per si no ho heu llegit, és un personatge que viu fora de l'edifici, que ha estat desnonada. Però jo l'he construït com una veïna més perquè ella sent que li pertany, un àtic, i està com, el vol recuperar. Llavors, aquesta història és la primera que em va fer com construir el motor, la mirada d'algú que ha estat esborrat però que mira els seus veïns també i veu les misèries dels que viuen més o menys aixoplugats pel sistema. Aquest joc de miralls em va fer començar a construir-ho tot. La novel·la és plena de situacions quotidianes en una ciutat en decadència, una societat en decadència, desnonaments, addiccions, relacions impersonals de Tinder, operacions immobiliàries, guiris com a Trezzo fred i sorollós, una societat deshumanitzada. I marxa enrere per aquesta situació, Alba? Tant de bo, clar. Jo el que... Clar, no vinc de la sociologia ni res, és com he utilitzat la literatura per pensar una mica. Clar, jo el que intentava dir és... Això s'està transformant, per exemple, els personatges es transformen, la seva finca es transforma i la ciutat també cap a un ecosistema nou. S'està esquerdant i apareixerà un ecosistema nou. Què passa? Que és cert que aquest ecosistema nou, com veurem en el llibre, segurament va cap al perjudici del veïnat, en el sentit que, com que tothom és tan individualista, pren decisions que tenen conseqüències sobre els altres sense pensar-ho, també perquè
hi ha un problema estructural del capitalisme que també està expulsant a la gent s'està com veient amb dificultats per viure dignament, però també he volgut construir-ho des d'un punt d'esperança. Potser no ho sembla, però el fet que hi hagi algun personatge que reivindica la memòria de tot això, que decideix no marxar, no ser expulsat, encara que sigui íntimament, i també pensar que els personatges que ara s'estan esquerdant poden arribar a fer una catarsi o a un punt nou, també jo veig que té una mica de llum. Fins i tot ensenyar la tendresa entre personatges que aparentment estan en el món dels marges o de la decadència per alguna gent, però que ells viuen la seva vida, i ensenyar que tots tenim... Exacte, sí. La idea de llibertat també és el que et volíem preguntar tot seguit, que també plana sobre la novel·la, perquè ens fa reflexionar sobre què és ser lliure, què és tenir una llar, què és tenir una casa, què fa una casa, el lloc, la gent, les persones, els moments. La Bel i el Nou, per exemple, viuen al carrer, però no semblen més infeliços que els que viuen calentats a casa seva, no? Exacte, era el joc que jo volia dir, és a dir, no vull frivolitzar, hi ha graus diferents de vulnerabilitats, evidentment no és el mateix no tenir un sostre que tenir-lo, però fins i tot els que el tenen, la seva vida pot girar com un mitjó, i tu pots sentir-te molt protegit, però estem en un moment del sistema que tot pot canviar, i també alhora els que estan, jo m'imaginava el llindar de la finca com dues maneres d'estar al món, els que estan dins i els que estan fora de la casa però també del sistema, i els que estan fora també he intentat mostrar que potser també viuen el temps d'una manera menys esclava que els que estan a dins, o que estan menys esclaus de rutines, potser estan més esclaus de la supervivència, de menjar, de tot això, però alhora, per exemple, tenen també llibertat que els personatges que, per exemple, perden la feina i comencen a perdre-ho tot i s'angoixen, potser no la tenen, o no són capaços de pensar-la, aquesta llibertat. I volia com dir, tots tenim una mica el mateix, totes són vulnerables, amb graus diferents, però... I totes podríem ser més lliures, també. Hi ha un moment que la Bel li diu a l'Andreu, vés en compte que el proper no siguis tu, que et quedis fora. I després d'aquest debut tan brillant, quin és el següent pas en la teva trajectòria literària? Intentar... Jo soc conscient que al nostre país ningú viu de la literatura, vull dir que evidentment seria un anhel, però intentar estructurar la meva vida per poder trobar temps per escriure. Pensa que, clar, quan treballes i fas altres coses costa. A veure si això és un impuls per mi per trobar un espai, perquè tinc idees, l'únic que espero no trigar 8 anys a materialitzar-les, però també podria ser que perquè l'escriptura és foc lent, a no ser que et puguis concentrar i deixar la feina 2 anys. Molt bé. Doncs ja tenir temps per escriure... Tenir temps i poder materialitzar un projecte nou, sí. Potser menys complex. Bé, esperem que no siguin 8 anys, que tinguem una nova novel·la de l'Alba el més aviat possible. No et volem tampoc atiar massa, però ens agradaria, la veritat, ens agradaria. I moltíssimes gràcies, Alba. Sí, gràcies a Canal Blau, al Museu Víctor Balaguer, i a tots els que ens veieu i ens escolteu cada dia. I al nostre equip tècnic, l'Anna i el Xavier, sobretot que fan possible també aquest Geminades. Gràcies a tots. Gràcies, moltes gràcies. I fins al proper episodi.